Les famílies de dol per a tota la vida. La guerra, la postguerra... Recordo aquella mare que no li varen dir que el fill havia mort en el front de Terol. Simplement li digueren, ha desaparegut. I va passar la guerra esperant el seu fill, i va acabar la guerra i esperava el seu fill. Va parar la taula, i va posar també llençols nous en el llit, i esperava a la porta. No ha sabut res del fill. Morir no s'ha sabut, sols desaparegut. Es va tancar a casa amb pany i clau, recorda els seus crits. Els veïns tocaven a la porta, i no obria la porta. On estava el seu fill? Si fou mort, on fou mort? Oh, coses de la guerra. Qui va saber això? Les famílies de dol per a tota la vida. La guerra, la postguerra,